Bon dia a tothom i us dono la benvinguda en nom de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Aquest nou webinar que avui us presentem per presentar justament la guia per la gestió de riscos per la integritat en la contractació pública. Avui és un plaer comptar amb tots vosaltres, us agraïm la vostra participació. Us donaré algunes instruccions després perquè puguem fer operatiu aquest seminari en línia, perquè té unes característiques particulars. És un seminari molt pràctic, molt enfocat a presentar directament aquesta guia. I, de fet, en la primera part el que hauríem de compartir amb vosaltres és, sobretot de manera pràctica, com funciona aquesta guia que hem elaborat els darrers temps, però que és fruit d'un treball de molt temps en el projecte que molts de vosaltres ja coneixeu sobre riscos en la integritat per a la contractació pública. De fet, la guia neix del treball fet durant molt de temps i que s'ha plasmat en documents que hem publicat i hem compartit amb tota la part, tots els servidors públics que ho han volgut. Està penjada al nostre web i tota aquesta documentació, i que avui, doncs, té un nou resultat a compartir. La primera part, doncs, de la sessió serà molt vinculada a tot això. La segona part serà compartir amb vosaltres doncs, tot el que els dubtes o tots els comentaris, i que podem entrar una mica en debat sobre la utilitat que tindrà aquesta eina i que la tindran les vostres organitzacions. I, finalment, que ens agradarà, com a resultat final de tota aquesta sessió, haver pensat, doncs, que aquesta eina és útil. Això és el que pretenem i per això avui compartim amb vosaltres tot això. Per ser més concrets i per donar un marc a tota aquesta sessió, ens agradaria que ens dirigís unes paraules en Joan Xirau, que és director adjunt de l'Oficina Antifrau. Joan, quan vulguis, pots començar, diríem, a emmarcar tot aquest projecte, com va néixer i com va començar. Bon dia a tothom. Igual que deia el meu company Jordi Tres, jo volia donar també la benvinguda a tots els participants i agrair-los especialment que ens hagin confiat un recurs molt important, que és el seu temps. El temps de tots va sempre ajustat, mai ens en sobra, i que se'ns confia el seu temps amb la confiança de que serà útil, per nosaltres també és un factor d'agrair. Jo espero que quan acabeu el seminari feu aquesta comparació entre qualitat de la informació o la formació rebuda i el temps, trobeu que el balanç és clarament positiu. Per què l'oficina parla tant de contractació pública? Perquè, com sabeu, molt sovint hi ha aparicions de l'Oficina Antifrau referint-se a temes de contractació pública. Nosaltres destaquem essencialment dues raons. Una fàctica, basada en la nostra experiència, i que, per resumir-la amb unes xifres, és que aproximadament el 36% de les investigacions que porta a terme l'oficina a partir de denúncies, 36%, estan centrades en temes de contractació pública. Per tant, a nosaltres, en l'àrea d'investigació, ens ocupa molt temps treballar els temes de contractació. I el segon ítem, que és un 21%, és el de conflictes d'interès, que també moltes vegades indirectament estan vinculats amb temes de contractació pública. Per tant, la contractació pública és un àmbit on l'oficina té la seguretat constatada de que és possible que hi succeeixin actuacions irregulars, fraudulentes, etc. Però no només per aquest fet de la pròpia oficina, sinó pel coneixement de l'activitat judicial. És obvi que la contractació pública també és subjecte de moltes actuacions judicials. Ara fa poc, em sembla el mes d'abril d'aquest any,
si no m'equivoco, el Tribunal Suprem ratificava la condemna per al cas Millet, el cas que va afectar el Palau de la Música com a centre. Hi ha una sèrie d'institucions públiques de Catalunya. Aquest cas va durar, segons el sumari, va durar de 1999 al 2009. Per tant, van ser 10 anys en els quals hi va haver una activitat fraudulenta continuada vinculada amb contractació i que sembla ser que no es va poder descobrir fins a aquesta fase final. Per tant, tenim la seguretat per la nostra experiència i per experiències externes que la contractació pública ha de ser especialment objecte d'atenció des del punt de vista de l'integritat. Però també cap a aquesta importància ens hi guia la pròpia llei de contractes. De la llei de contractes a mi m'interessa destacar sempre l'article 1, que fixa el principi d'integritat com un principi important que ha de marcar l'actuació de totes les administracions en matèria de contractació pública. I després l'article 64, que jo crec que concreta alguna d'aquestes obligacions de vigilància activa per part dels òrgans de contractació per preveure casos de frau i irregularitats i especialment tot el tema de conflictes d'interessos. Aquests són els motius, jo diria, pels quals l'Oficina Antifrau utilitza molts dels seus mitjans en l'àmbit de contractació pública. I per això també ha elaborat aquests 8 documents de treball del projecte de riscos d'integritat en la contractació pública que estan penjats a la nostra web, que poden consultar vostès, que agafen, crec que són prop de 300 pàgines el conjunt de documents. El fet que sigui un estudi tan extens és el que va originar aquesta guia. De fet, la primera idea de la guia, després l'hem anat adaptant, ens va sortir després d'una reunió de presentació, vam fer amb una institució pública especialitzada en temes de contractació, i vam fer una presentació dels documents, dels 8 documents aquests, va ser una presentació de 2 hores, i al final ens van dir, home, està molt bé, però si poguéssiu fer algun document resum, algun document guia que permetés entrar en el conjunt dels documents amb una mica més de facilitat, doncs pensem que seria un document útil. D'aquí va sortir la idea de preparar aquesta guia per ajudar tothom a utilitzar els 8 documents de treball amb més facilitat. I que la presentació de la guia, que a més al final hem fet una eina interactiva, és l'objecte de la sessió. Jo només per acabar aquesta intervenció voldria dedicar que els mèrits de l'oficina en aquest àmbit, jo crec que sobretot han estat els de saber preguntar bé, saber preguntar bé externs. Nosaltres hi hem abocat tot el coneixement que teníem, però l'oficina no deixa de ser una institució petita i sense la col·laboració de molts professionals d'altres institucions que ens han fet propostes, suggeriments, que han participat en els nostres tallers, que han col·laborat clarament amb nosaltres. Aquests documents i aquesta guia de presentació no seria possible. Per tant, el mèrit, si en tenim un, el mèrit que té l'oficina ha estat, insisteixo, saber preguntar i saber hagut contactar i obtenir la col·laboració de molts professionals externs que són els que han donat valor, que han enriquit realment el contingut dels documents de treball. Res més per la meva part. Jordi, jo crec que ara ja hem d'entrar a les explicacions sobre la guia. Moltes gràcies.
Bon dia. Gràcies, Jordi, i gràcies a tothom que avui ens acompanya en la presentació d'aquesta guia interactiva per a la gestió de riscos en la contractació pública. Espero que ara... Crec que se'm sent bé. Simplement, per el nostre director adjunt i el Jordi, emmarcaven una mica, no? Doncs, quin serà l'enfocament d'aquesta sessió. Nosaltres el que intentarem avui serà aplicar o compartir amb vosaltres la gestió de riscos aplicada en la contractació pública. I per això, justament, el que voldrem és, abans d'entrar pròpiament en la metodologia de gestió de riscos, explicar també quins han estat els resultats de l'Oficina Antifrau en aquella diagnosi que ja el nostre director adjunt apuntava a la seva presentació, no? Tota aquesta feina que l'Oficina Antifrau des de fa uns anys està fent en l'àmbit de la contractació pública i que, de fet, veureu, no? que és el resultat de dues de les fases del procés de gestió de riscos i que creiem que poden ser un molt bon punt de partida i que avui ens agradarà compartir-ho d'una manera pràctica, no? Perquè mirarem de fer-ho al llarg amb aquesta navegació per la guia amb tots vosaltres. Abans, però, d'entrar en matèria pròpiament, m'agradaria fer quatre punts sobre la línia de treball i el projecte de riscos en la contractació, de riscos per la integritat en la contractació pública. Com ja explicava el nostre director, ja ho ha marcat amb la normativa, però també ha explicat que ha estat un treball col·laboratiu, un treball en el que els objectius principals era, en primer lloc, identificar quins eren els principals riscos amb els que els ens públics es podien trobar a l'hora de contractar, però també identificar quines eren les raons, què feien possible, què feien probable aquells riscos i que les institucions podien identificar, gestionar per d'alguna manera treballar. Però no només volien veure aquells factors que els generaven, sinó també aquells altres que facilitaven la seva perpetuació o que fins i tot d'alguna manera els potenciaven. Llavors, per aconseguir-ho, el que vam fer des de l'inici i el que ens vam plantejar va ser un procés de treball que tingués en compte diferents perspectives, justament per fer d'aquesta diagnosi una feina, que obtinguéssim uns resultats el més complets i precisos possibles. És per això que vam començar amb la revisió de les denúncies rebudes per l'Oficina Antifrau. Ja explicava el nostre director adjunt el percentatge en aquest sentit. Per tant, tota aquella revisió. També la revisió i estudi de fonts bibliogràfiques especialitzades en el tema, en la gestió de riscos en l'àmbit de la contractació pública. Es van organitzar diferents tallers amb gestors públics amb els que vam voler també, no?, començar a construir tota aquesta part inicial. Al final, també, de tota aquesta identificació de factors, hem pogut fer d'altres per confirmar, per contrastar els factors de risc identificats per l'Oficina Antifrau. Es van organitzar també dos tallers de contrast amb polítics que en aquell moment exercien càrrecs públics i, d'alguna manera, també conscients de que hi ha mercats en els que la contractació podia ser més complicada, també es van organitzar reunions amb experts que contractaven en mercats com les tecnologies de la informació i la comunicació, obra pública, etc. Una mica també per esbrinar quins eren aquells trets, no?, que havíem de tenir en compte. Molt ràpidament, per no estendre'm, el que voldria compartir amb vosaltres seria on podeu trobar els resultats de tota aquesta anàlisi. Ens apuntaven ja el Jordi i el nostre director adjunt que els teniu publicats a la nostra pàgina web. Molt ràpid, si aneu a l'apartat de recursos, a les àrees d'estudi trobeu una específica sobre contractació pública i a part d'informació sobre el projecte, l'accés a la guia que després veurem i altra informació, aquí teniu documents de treball publicats, els 8 documents de treball amb tot això que amb el resultat de tota aquesta feina que l'oficina ha pogut fer al llarg d'aquests darrers anys. Igualment, també teniu accés aquí a la sèrie Opinions Expertes, en el que l'oficina va voler comptar amb experts
que analitzaven també des de diferents perspectives aquests riscos de corrupció en el procediment de contractació. Per tant, si us interessa, aquí també podeu accedir-hi. Jo no voldria estendre'm massa més, simplement volia contextualitzar una mica, no? Doncs, com hem arribat fins aquí, compartir doncs, que el que farem ara, no? Abans d'entrar en aquesta metodologia, serà fer una revisió d'aquestes àrees de risc també en el marc de la guia i crec que segurament creiem que això també ajudarà a entendre després doncs, alguna de les fases del procés de gestió. Crec que ara sí que seguirà la Lara explicant-vos tota aquesta primera part. Moltes gràcies. Bé, posarem doncs a la Lara també en el... No sé si ara se sent més bé, crec que hi havia algú que havia dit que el so era una mica dolent per part meva. Esperem que ara s'hagi pogut millorar. Mentretant, doncs, us presento la Lara Baena. La Lara Baena és consultora de prevenció de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Ella és, a part de, diríem, de l'autora de les vuit publicacions, dels vuit documents de treball que han estat la base una mica d'aquesta guia de riscos per a la integritat en la contractació pública, ha estat doncs, també doncs, una mica la persona que ha documentat diríem, tota aquesta documentació, tots aquests documents que hem compartit. Ella ha estat conferenciant, és també formadora com l'Anabel i al llarg de 10 anys, com totes dues, doncs, han estat treballant amb diferents institucions públiques tot aquest tema de riscos en la contractació pública, però també en altres àmbits de treball, en altres àmbits de gestió de riscos. Lara, quan vulguis, endavant. Bon dia a totes i tots. En primer lloc, crec que el que hem de fer és començar ja a passejar-nos, no? per la guia, que és l'objecte de la sessió d'avui. Per tant, el que miraré de fer en un moment és compartir amb vosaltres la meva pantalla. Exacte. I potser m'agradaria començar primer contenir una mica les expectatives d'aquesta sessió, perquè avui us mostrem una eina que hem treballat des de l'àrea de formació i que ens ha fet molta il·lusió poder presentar, conscients de que els objectius són que veieu tots els possibles usos que podeu treure d'aquesta guia, que les persones poden acostar-s'hi amb diferents finalitats i totes les utilitats són possibles i benvingudes. I voldríem fer-vos un tastet, perquè hi ha molt de contingut, hi ha molta informació, moltes eines, i amb el temps per avui és impossible entrar-hi tots. El que esperem és engrescar-vos a que pugueu entrar i passejar-vos, navegar, tastar i potser començar a fer-la servir. Tant de bo, al final d'aquesta sessió, us hagueu animat. I també us ho direm després, si teniu després comentaris a fer, opinions, millores, doncs que ho compartim també amb l'oficina, amb la direcció de prevenció, per correu electrònic o fins i tot al final d'aquesta presentació, en el moment de les precs i preguntes que hi haurà oportunitat de fer. Hem previst un quart d'hora, 20 minuts llargs perquè puguem fer aquest intercanvi amb vosaltres i no sigui tan unidireccional aquesta sessió. Molt bé. Suposo que heu vist com l'Anabel us conduïa per conèixer l'accés a la guia. Ella us ha fet l'accés des de tot el que és l'àrea de continguts de contractació pública, però que sapigueu que podeu accedir també a través de l'apartat guies i trobareu que la primera de totes és justament aquesta guia per gestionar els riscos per la integritat en la contractació pública. Llavors, us preguntareu a qui ens adrecem amb aquesta guia, no? Aquesta és la primera pregunta que hauríem de respondre. Hem previst diversos tipus de persones interessades a passejar-la per ella i emprar-la. I aquests diferents tipus d'ús responen als tres grans conjunts de vies d'entrada o vies d'accés a la guia, no? Aquí, quan entreu per primera vegada, veureu aquesta primera presentació. Us deixo ja que l'exploreu. Llavors,
Per començar, pensàvem en un tipus en un perfil de persona que s'interessa per primera vegada, que no té cap mena de coneixement sobre la gestió de riscos i que d'entrada parlar de riscos, parlar-li d'integritat, de corrupció, parlar-li de risc inherent, risc residual, és com tota una sèrie de conceptes nous i poden ser un primer obstacle per seguir bé el que s'està mirant d'explicar en aquesta guia. Per això, en aquesta part d'aquí sota, que és una de les principals vies d'accés a la guia, el que trobareu és, al llarg de tota la navegació, sempre disponible l'accés a, per exemple, els conceptes claus de prevenció. Això us explicarà la Nobel ara després, en un moment, quan vagi explicant què trobareu en cadascun d'aquests àmbits. Però per a aquelles persones que no coneixíeu res sobre gestió de riscos, el que trobeu aquí és justament això. Una primera entrada als conceptes bàsics per entendre's una mica de què va això de la prevenció i també un resum de les preguntes i respostes més freqüents que en aquests 10 anys la Nobel i jo i també el Jordi hem rebut quan hem anat per tot el territori de Catalunya explicant què és això de gestionar els riscos de corrupció i altres riscos que poden patir la integritat d'una institució. Aquest és un perfil d'usuari. Hi haurà un altre perfil d'usuari que potser això de gestionar els riscos no li va tant, però que sí que porta molt de temps treballant en contractació pública i que segurament ha tingut alguna experiència d'alguna situació de risc o ha trobat inclús alguna praxi, no?, en alguna de les institucions on hagi treballat que diu, no estic segur, però això voleu dir que és el que s'hauria de fer, no? Creiem que aquest perfil de persona li pot anar molt bé corroborar quins són els riscos possibles en la contractació pública. I aquí l'Oficina Antifrau ha treballat moltíssim per fer una mena de catàleg molt extens de molts riscos dividits en 12 àrees, que ara de seguida veurem, us ho explicaré, i que pot corroborar aquests riscos efectivament són possibles. I es materialitza en aquest tipus de praxis irregulars, aquests actes fraudulents o corruptes. Per tant, estigues al cas. O fins i tot persones que diguin no, m'he trobat en una situació de risc. I què és el que fa possible? Què és el que fa probable que aquest risc succeeixi? No? Doncs també trobaran la informació en aquesta àrea. A veure, sí, aquí. En aquesta àrea d'entrada a la guia trobareu tota la informació sobre tots aquells factors interns, les institucions, però també externs, que d'alguna manera fan probable aquests riscos. I la persona que treballa en contractació està molt bé que ho conegui, que estigui sensibilitzada, que estigui predisposada a detectar-los i aixecar l'alerta quan sigui necessari. Però encara hem pensat un tercer perfil de persona interessada en consultar aquesta guia, que són aquelles persones que cada cop en nombre estan creixent al sector públic de Catalunya, que han rebut algun tipus d'encàrrec de tirar endavant un pla d'integritat, de tirar endavant un pla de prevenció de riscos, no? O bé perquè formen part de comitès d'ètica o tenen alguna responsabilitat com a referent ètica a la seva institució, o bé perquè estan treballant com a compliance officers i, per tant, són els responsables del compliment normatiu, o bé perquè són una persona que té una responsabilitat en la contractació pública, per exemple, un responsable d'un servei de contractació o simplement un directiu públic que veu coses que creu que s'han de treballar i que s'ha d'aprofundir i que s'ha d'impulsar un procés de gestió. Per a aquestes persones, aquesta és l'entrada perfecta a explorar aquesta guia, perquè el que es trobaran, i això la Nobel us explicarà de seguida, és un detall pas a pas de què haurien de fer des del primer moment, com muntem l'equip per treballar i qui hauria de ser, com s'hauria d'enfocar, ha de ser de dalt a baix aquesta anàlisi de riscos, ha de ser de baix a dalt, quines eines tenim i sobretot el que trobareu en aquesta guia que no està publicat en els documents de treball i tot és contingut nou, és una explicació pas a pas de què s'hauria de fer i quines eines específiques us proposem perquè les prengueu com a punt de partida, perquè les milloreu o perquè les utilitzeu tal com estan proposades. Sense més dilació, el que faré és entrar directament a veure aquestes 12 àrees de risc, aquesta entrada que faria aquelles persones simplement que estan treballant en contractació pública i tenen interès a saber quins riscos són possibles en les seves organitzacions, en les institucions públiques i per què són més o menys probables segons la institució. El que és important dir-vos en aquest moment és que tota aquesta guia s'ha treballat perquè, com us ha explicat en Joan Xirau, el director adjunt de l'oficina,
El nostre principal àrea de treball en aquell moment havia de ser la contractació pública, però en aquí llegiu contractació pública, vosaltres podíeu afegir qualsevol àmbit de treball, no? D'activitat pública que dugueu a terme a la vostra organització. Podria dir selecció de personal, podria dir doncs subvencions o beques o ajuts, podria dir procediments d'inspecció, podria dir moltíssimes altres àrees de riscos que existeixen en l'activitat de les institucions públiques. Però creiem que, com a mínim, entrar a veure una mica aquesta part de riscos en la contractació us pot servir per fer-vos una idea en què consisteix això dels riscos, no? I de les àrees de risc. El primer pas que us explicaré l'Anabel en un procés de riscos és identificar quins riscos són possibles i, de tots aquests riscos que són possibles, quins són els més probables en la meva institució. Aquest és el primer pas, no? Llavors, quan nosaltres vam començar a treballar en contractació pública, vam decidir ordenar aquests riscos seguint una mica el procés natural que seguiria un expedient de contractació pública. Des del moment que hi ha una unitat promotora o hi ha un cap, un directiu o un càrrec electe o de designació política que diu necessitaríem adquirir aquest subministrament, aquest servei, aquesta obra, des que s'impulsa aquesta idea, fins que s'acaba el contracte i s'exhaureixen totes les responsabilitats que puguin derivar-se, no, de l'execució d'aquell contracte. Llavors, si agafem tot aquest expedient de contractació com a guia temporal per identificar tots aquests riscos, el que vam trobar és que hi havia 12 grans àrees de risc. 4 en la fase d'impuls i preparació de tota la documentació per començar a fer la licitació, no? 4 àrees de risc més en la fase de licitació, és a dir, és el moment que publiquem el perfil del contractant o els diaris oficials que toqui l'anunci, la licitació i tota la documentació necessària perquè els operadors econòmics puguin presentar les seves ofertes, fins que resolem, adjudiquem i formalitzem el contracte. I aquí trobaríem 4 àrees de risc més. I, finalment, 4 àrees de risc més en la fase d'execució, és a dir, des que l'adjudicatari del contracte comença a prestar el servei, comença a subministrar els subministraments, valgui la redundància, o comença a l'obra, fins que, com us deia, s'acaba l'obra, es tornen les garanties, no? I s'exhaureixen totes les responsabilitats. 4 àrees de risc. Què tenen aquestes 12 àrees de risc? Perquè en contractació pública seran 12, però en altres funcions seran 10, seran 20, seran 8. El que fa cada àrea de risc, per exemple, agafarem la primera, no? La primera gran àrea de riscos en la contractació és que s'ha de venir impulsant o preparant contractes que són realment innecessaris, i malauradament tots ens vindrà al cap algun exemple, o bé contractes que són perjudicials perquè estan sobredimensionats, perquè s'estan mirant d'adquirir subministraments que en breu estaran obsolets perquè la normativa canvia, perquè la innovació tecnològica els farà obsolets, etc. I es pot preveure, no? En aquesta àrea de riscos, no? Tots els riscos que trobarem, el que tenen en comú és que són possibles, el que es fa possible a qualsevol institució pública és que hi ha tota una sèrie de vulnerabilitats internes a la institució i externes, no? Que fan que sigui possible. I, per tant, el primer que trobareu en cada àrea de risc, que trobareu igual, són quines són aquestes vulnerabilitats que fan possibles aquests riscos a totes les institucions públiques, siguin com siguin. I això és el que tenen en comú tots els riscos que hi ha en aquella àrea. Per exemple, si ara ens hem posat en una altra àrea de riscos, que era preparar contractes que limitaran de forma indeguda la concurrència o la lliure competència en aquests procediments, doncs aquests serien les vulnerabilitats. I la pestanya següent el que teniu és un llistat de tots els possibles riscos que podrien sorgir en aquesta àrea de riscos. I veureu que el que tenen en comú les 12 àrees de risc és que els primers dos riscos són sempre el risc de no detectar i no resoldre correctament els conflictes d'interès de les persones que en cada fase del procediment estan participant, o no detectar la possibilitat d'ofertes de suborns, demandes de comissions, etc. Aquests són clàssics, no? I apareixen a totes les 12 àrees de risc, i després hi ha altres riscos específics
a l'àrea, no, i aquelles vulnerabilitats que haurem identificat. Aquests riscos estan explicats de manera molt genèrica, perquè el que perseguíem és que fossin igual d'útils per, posem un exemple, un ajuntament que per una empresa pública, per un consorci, per una agència o qualsevol altre, sí, o un departament de la Generalitat, ens era igual, havia de ser necessàriament genèric. Però el que pensàvem que podia ser molt útil per les persones que volen conèixer aquests riscos i que volen començar a veure si realment són o no probables, no? Ni que sigui de manera intuïtiva en les seves institucions, és fer llistats de les pràctiques d'accions, actes irregulars, fraudulents o corruptes que l'oficina ha identificat, tant en la seva actuació, en les seves actuacions d'investigació, com seguint una mica tot allò que publiquen altres organismes, altres òrgans interns o altres institucions públiques que tenen funcions de control i de supervisió en la contractació pública. De tot allò que publiquen, hem fet uns llistats molt, molt, molt llargs. Aquí, en cada àrea de riscos, el que trobareu són les pràctiques concretes en què es materialitzen aquells riscos que haureu vist en la pestanya anterior i no són exhaustius. Les llistats exhaustius els trobareu en aquest enllaç dels documents de treball que la Nabel us ensenyava ara fa un moment. En aquest cas, el document de treball és el document que es titula Identificació de riscos i que mostra un gran catàleg de tots els riscos i totes les pràctiques irregulars, fraudulentes i corruptes que vam dedicar-nos a recopilar perquè pugueu sospesar realment si això és possible o no a la vostra institució. Però, clar, tot això és possible a totes les institucions. Què és el que farà més o menys probable aquests riscos en una institució? Això ens obliga a parlar dels factors de risc. I el que trobareu aquí són, bàsicament, els factors de risc que són interns a les organitzacions, sobre els quals totes les organitzacions tenen un marge d'actuació preventiva. També hi ha factors de risc externs que, en el marc del projecte, hi ha unes eines, que ara la Nabel també us explicarà. Per tant, el que trobareu en la pròpia guia directament és una explicació i un detall de tots aquests factors institucionals que depenen de les vostres institucions, però també pugueu trobar accés a un llistat de factors externs que és bo que els conegueu, no? Que estan explicats en el quart document de treball sobre anàlisi de riscos, però que som conscients que són febleses de vegades sistèmiques, dèficits del Sistema Nacional d'Integritat, problemes o dèficits de la normativa, qüestions sobre les que vosaltres, com a institucions públiques, difícilment podreu fer actuació preventiva. Per tant, amb el que ens fixàvem amb aquesta guia, precisament eren en els factors de risc que vosaltres, són els que vosaltres podeu identificar dintre de les vostres institucions i són els que teniu marge d'actuació preventiva. Llavors, dins d'aquests factors de risc, el que trobareu en diverses pestanyes són els diferents tipus de factors de risc que l'oficina ha anat identificant de manera molt exhaustiva i ha anat publicant en aquells documents que us ensenyava la Nabel. En el número 5, que es titula el factor humà, el que explica són 10 grans factors de risc que tenen a veure amb com es gestionen les persones, no? I que aquesta gestió que fan les institucions d'aquestes persones pot influir en creant incentius, no? A persones que d'entrada no estiguin motivades o creant oportunitats a persones que sí que estan motivades per transgredir i que trobaran oportunitats en les organitzacions i en els procediments per transgredir les normes, no? Aquests factors personals, que són 10, no es donaran tots. Cada institució ha de veure quins d'aquests es produeixen i quins no en la seva institució. Però el que sí que és interessant dir-vos és que són comuns a les 12 àrees de risc. Totes aquestes àrees de risc trobareu aquests 10 factors de risc personals. En la següent pestanya, en els factors organitzatius, els que trobareu són tot un seguit de possibles disfuncions organitzatives que estan d'alguna manera creant oportunitats o estímuls dins les institucions perquè es produeixen actes irregulars, fraudulents o corruptes. Veureu que es tracta de factors de risc o de disfuncions institucionals que estan relacionades amb com es dirigeix el proveïment en aquella institució, com es gestiona, fins a quin punt és professional, com és la planificació, com és el seguiment, com és el control, no? Les interaccions d'aquest proveïment amb la planificació de recursos humans, de manera que si hem de fer aquest tipus de proveïment a aquesta institució, tinguem les persones amb nombre i amb capacitats preparades per poder fer un bon proveïment. També té a veure amb com es relaciona
com està relacionada en aquella institució l'organització del proveïment amb el control intern, amb la gestió econòmica pressupostària, etc. En aquest cas, per cada àrea de riscos trobareu una selecció diferent dels factors organitzatius, perquè si ho remetéssiu al document de treball on s'explica això, que és el número 6, en allà trobaríeu fins a 21 factors organitzatius explicats, el per què, com es plasma, quines interaccions té amb altres factors de risc. Però el que trobeu aquí, i aquest és l'avantatge de la guia, és una selecció de, en cada àrea de riscos, no? Quins són els factors de risc específics que estan influint i que estan fent possible aquell factor. I si, per tant, si en aquesta organització es produeix aquest factor de risc, tens més probabilitat que aquell grup de riscos s'acabin materialitzant en corrupció, irregularitats o frau. En el següent pestanya trobaríeu factors de risc procedimentals, és a dir, disfuncions que succeeixen ja no en l'organització de tot el proveïment en general, sinó en la vida d'un expedient molt concret. Que es poden, segons les persones que participin, els mercats on anem a obtenir aquell subministrament, servei o aquella obra, segons el context de la institució, segons tot un seguit de coses, hi hauran més o menys oportunitats o estímuls per a aquests actes irregulars, fraudulents o corruptes en cada expedient de contractació. El que trobareu aquí serà la selecció en cada cas de quins són els factors de risc que estan incidint i que hauríeu de revisar si succeeixen o no a la vostra institució. I finalment trobareu dos últims tipus de factors que segurament no generen per se riscos. El que fan, de fet, és simplement potenciar, en el cas dels potenciadors, no? D'alguna manera, facilitar que aquelles persones que per la seva manera de ser o per les seves vinguin ja motivats, no?, per transgredir les normes, hi ha una sèrie de disfuncions institucionals que les poden animar a aprofitar les oportunitats de transgredir. I us posaré un exemple molt ràpid perquè aquesta explicació soc conscient que és abstracta. Segurament, si una institució té molts precedents d'actes no detectats i no sancionats, hi haurà un clima, una percepció d'impunitat que farà que determinades persones disposades a incórrer en aquestes irregularitats aprofitin les oportunitats. Doncs com aquest, hi ha fins a 7 factors potenciadors que propicien molt més aquests riscos. I finalment, els factors perpetuadors, que és s'han tractat bé en l'últim document que hem publicat i que segurament seran algun dels factors que donaran més a parlar perquè s'introdueixen quan expliquem com s'arriba a normalitzar la corrupció en una institució pública, no? I ara ve la ment el cas que plantejava en Joan Xirau quan començava, no? El que havia acabat succeint, per desgràcia, en el Palau de la Música. Com s'arriba a aquest extrem? Com es normalitza? Doncs en aquest últim document de treball us convido a llegir-lo perquè expliquem quins són els mecanismes, quin és el procés que se segueix i com a resultes d'aquella explicació venen aquests 7 factors perpetuadors que un cop que es produeix un acte irregular, un acte corrupte, fan possible, no?, incrementen la probabilitat que aquell acte es repeteixi i amb el temps s'arribi a normalitzar i s'arribi a perpetuar durant molt de temps. Jo crec que com a passejada, no?, pel contingut dels riscos que són possibles i els factors que els fan probables, teniu aquí un primer tastet i jo ho deixo aquí i deixo que sigui la novel·la que continuem vosaltres explicant-vos la resta de parts de la guia. Gràcies, Lara. Jo el que faré ara serà entrar... La Lara us explicava que havia aquells 3 blocs de continguts. Ella ara ha entrat en aquest primer que d'alguna manera el que fa és compartir aquests resultats de l'Oficina Antifrau d'una manera pràctica, no? D'una manera que ara veureu, no? Molt, molt ben lligada amb aquesta segona part del procés de gestió de riscos, per d'alguna manera facilitar aquesta feina a les institucions públiques. Per tant, ara entrant en la metodologia de gestió de riscos, en el procés de gestió de riscos, és un procés de treball que el que permet justament és identificar els riscos per a la integritat
deia la Lara, ara en la contractació pública, no? Però en qualsevol àmbit de la gestió pública, permet analitzar quines són les raons d'aquells riscos, però també avaluar-los per planificar les mesures que ens ajudin, per una banda, a reduir la probabilitat de que aquell risc esdevingui, és a dir, mesures preventives que ens ajudin a minimitzar la probabilitat del risc, però també ens ajuden a determinar aquelles accions contingents que, en cas de que s'arribessin a materialitzar, ens ajudarien a reduir la gravetat de les seves conseqüències. I el per què és perquè en prevenció, si hi ha una idea clara també, és que el risc zero no existeix. Per tant, les institucions que gestionin els seus riscos, evidentment, doncs, estaran d'alguna manera, no?, més blindades, més protegides, però hi ha d'altres factors de risc que podrien, no?, esdevenir i que justament les mesures contingents ens ajudaran a reduir la gravetat de les conseqüències. Ràpidament, el que ara faré també serà compartir pantalla amb vosaltres. Seguim explorant, no?, i navegant per la guia. El Jordi us recordava, si teniu alguna pregunta que potser en l'explicació no acabem d'aclarir o esteu interessats en que després en la part de preguntes insistim en algun dels apartats o en alguna de les eines, ens ho podeu fer arribar per aquell Q&A amb ell i després ho resolem. Crec que ara sí, ja estic compartint pantalla. Us deia, les 5 fases del procés de gestió de riscos serien, per una banda, la fase d'identificació, que el que busca, la Lara ja ens ho deia, és identificar quins són aquests riscos, descriure'ls i també avaluar, classificar-los d'alguna manera. El resultat esperat en aquest cas seria un llistat amb aquells potencials riscos. Recordem que el procés de gestió de riscos ha de identificar aquells riscos que són probables, val? Que podrien ser probables pel context de l'organització, pels mercats en els que contractem, per moltes raons, val? Però en tot cas, ser curosos en la identificació de tots aquells possibles riscos. La segona fase seria la fase d'anàlisi, que el que ens permetrà serà fer aquesta revisió de la naturalesa, no? La Lara ens parlava d'aquells factors de risc. Quines raons fan probable que aquells riscos anteriorment identificats arribin o puguin arribar a esdevenir? Per tant, quan més coneixedors siguem d'aquesta naturalesa, d'aquestes dinàmiques, de com funcionen i com es manifesten internament, més preparats estarem justament per seguir amb el procés i per determinar, doncs, de quina manera l'organització podrà fer-hi front. I en la fase 3, per exemple, no? el que voldríem seria justament gestar totes aquelles mesures preventives i contingents que potser ja existeixen i ja tenim en marxa i simplement el que cal és relacionar-les amb aquell factor de risc, de quina manera ens ajuda a gestionar-ho, però també començar a pensar en altres de noves que ens ajudin en aquesta feina. En la quarta fase del procés de gestió de riscos, en la fase de tractament, estaríem parlant de la implantació del pla d'integritat pròpiament. Quan parlem del pla d'integritat, doncs ja hem identificat els riscos, hem fet l'anàlisi de quina és la naturalesa, no? Què és el que fa possible aquells riscos, hem avaluat i hem identificat aquelles mesures preventives i contingents i en aquest pla d'integritat plasmaríem tant el pla de prevenció com el pla de contingència. En la darrera fase, en la fase de seguiment, el que faríem seria establir aquelles mesures que ens ajudaran a controlar l'efectivitat d'aquestes accions, d'aquestes activitats preventives o contingents. Per tant, si entrem en una de, per exemple, la fase d'identificació, entraré en aquestes dues justament perquè el que ens agradaria és que veiéssiu la connexió entre aquesta part de la guia i la part que us explicava la Lara. El que trobareu en cadascuna de les tres fases del procediment és una breu explicació de cadascuna de les fases, val?
Trobareu també la proposta d'antifrau amb documents, amb recursos, alguns elaborats per l'oficina antifrau, no? I d'altres doncs, recomanacions que també creiem que us poden facilitar. I recomanacions i les les recomanacions concretes per dur a terme aquell procés en aquella fase concreta. Bé, veig que se m'està carregant. Va. Molt bé. Us deia, primera pestanya. Veieu, estem en la fase d'identificació. Què és el que hem fet? Hem intentat traslladar la descripció el més senzilla, no? I concreta possible de què és el que hauríem d'esperar o què és el que hauríem d'aconseguir amb aquesta fase del procediment. En totes les cinc fases el que trobareu és aquesta mínima explicació, que veureu que hi ha intercalades, no? Alguna, ho hem destacat amb lletra cursiva, perquè són recomanacions que, més enllà de la pròpia definició, creiem que poden ajudar doncs, a vegades a fixar, no? alguna idea, a vegades veureu, no? amb la part més pràctica doncs, a fer allò a punts, no? que val la pena tenir en compte. Llavors, això us ho trobareu, aquest recurs de la cursiva, us el trobareu al llarg de la guia i justament el que hem volgut és això. Què trobeu també amb cadascuna d'aquestes cinc fases? Al final d'aquesta descripció, representat amb aquesta icona de la bombeta, trobeu quin és el resultat que hauríem de poder obtenir en tancar cadascuna de les fases. Val? En aquest cas, us deia doncs, un llistat o un inventari dels potencials riscos classificats, en aquest cas, no? segons les principals àrees de risc i segurament prioritzats doncs, en funció, no? del context de cada organització. Segona pestanya. Aquí us dèiem, no? Trobareu la proposta d'antifrau pel que fa eines, pel que fa recursos. En aquest cas en concret, no? de la primera fase del procediment, doncs, per exemple, trobeu un enllaç a cadascuna, a tres eines que el que volen, el que és... Veieu? Són eines que el que volen és facilitar aquesta practicitat, no? I que una mica era allò que quan dissenyàvem, quan pensàvem, no? I quan implementàvem aquesta guia teníem al cap. És a dir, sabem que el procés de gestió de riscos és complex, és complicat i el que volíem era facilitar les institucions al màxim possible, no? Per tant, tant amb la part del projecte, no? Que també veureu que hi ha eines que acompanyen aquells documents de treball, com amb l'elaboració de la guia, és una cosa que ens ha marcat, ens ha guiat i esperem, no? que realment doncs, sigui d'utilitat. Molt bé, perdoneu. Molt bé. Us dèiem, no? Fase d'identificació, trobareu eines i recursos que puguin doncs, facilitar-vos aquesta tasca. Perfecte. Tercera pestanya, a la pràctica. Val? Aquesta és la part de la guia, segurament, que és més novedosa respecte al contingut, que d'alguna manera ja està s'havia publicat en els documents de treball, perquè allà també s'explicava el procés de gestió de riscos per emmarcar justament com l'oficina antifrau havia fet per arribar a aquells resultats. Però en aquesta tercera part de la pestanya, i insisteixo, amb la idea, no? de portar aquesta practicitat a la persona, no? al gestor, a la institució que decideixi posar-s'hi, el que vam fer és establir, enumerar quines eren les passes que s'havia de seguir per treballar en cadascuna de les fases. Val? Per tant, tres idees. En aquesta secció trobareu, per una banda, aquest recurs on hi ha concretats els quatre objectius de les quatre primeres fases del cicle del procés de gestió de riscos, val? I il·luminat aquell en el que ens trobem, en aquest cas, doncs, especificar les principals àrees de risc i els riscos per a la integritat. Trobeu també tota, no? Us deia, tot el detall, no? dels passos que haureu de seguir. Hem mirat de combinar
la senzillesa a l'hora d'explicar-ho, però també ser curosos amb tots els passos, no? Amb no deixar-nos res pel camí, no? I amb mirar d'anar recollint i d'anar acompanyant-vos a poc en aquest procés de treball. Per tant, de manera, no? Doncs allò seqüencial, teniu la proposta de passos que caldria seguir, doncs, per al final d'aquesta fase en concret, obtenir aquest llistat o aquest inventari dels potencials riscos. Val? Més enllà d'aquests passos, el que també es va fer per acompanyar aquest procés va ser pensar en una taula, en una eina que us pogués facilitar aquesta tasca. Val? Per tant, el que trobareu serà una proposta, no? d'eina que està en blanc, evidentment, perquè la idea seria que a partir d'aquells passos que teniu allà recollits poguéssiu anar recopilant aquí tota la informació. Veieu que el primer pas en aquest cas és les principals àrees de riscos a la meva organització. Recordeu, la Laura us explicava en aquella altra part de la guia, aquesta és la feina que l'oficina també us posa a la vostra disposició, no? En el cas concret de la contractació pública, tota aquesta identificació de les àrees de risc i els riscos la teniu. Per tant, en aquest cas el que seria doncs, revisar-la i identificar aquells que aplicarien a la vostra institució. Val? I en cas que doncs, trobéssiu que hi ha algun altre risc que cal incorporar, doncs, evidentment, aquesta taula, aquest recurs, us facilita tota aquesta tasca. Val? Per tant, hem vist, no? tota l'explicació dels passos a seguir, ressaltat amb groc, diguéssim, l'objectiu d'aquesta fase en concret, recordatori al final de quin hauria de ser el resultat d'aquell procés i taula que acompanya o que acompanyaria doncs, aquesta anàlisi. Val? Al llarg de tota la guia, en totes les quatre primeres fases pel que fa a la taula, en tot cas, en les cinc fases del procediment, trobareu la mateixa estructura. Val? Trobareu la mateixa estructura, si anéssim a la fase d'avaluació, doncs justament el mateix. Val? Fase d'avaluació, proposta d'antifrau i ara pràctica. I ara el que voldria seria entrar, no, una miqueta més de ple en aquesta segona fase d'anàlisi, justament perquè veieu o per mostrar-vos, perquè compartia amb vosaltres, no, la connexió amb aquella primera part. Mateix, explicació i quin és el resultat. Proposta d'antifrau. En aquest cas, us dèiem, no? L'anàlisi de l'oficina pot ser un punt de partida. Aquí trobeu l'explicació, perquè creiem que era important, de què són els factors institucionals, quina tipologia, no? Perquè és veritat que en aquest cas és important saber, no? Quan parlem de factors generadors, quan parlem de factors potenciadors, per tant, veieu que la informació és mínima, però que també en disposeu. I mireu, el que teniu aquí és les àrees de risc i el llistat d'aquests factors. Si cliquem a la primera pestanya, ens aniríem just a la... Va, en aquella part que ens explicava la Lara. Va, aquí ho teniu. Però si no vulgueu o si us resulta més còmode, bueno, aquí teniu àrea per àrea i ella ja ens ho explicava, no? Doncs en cadascuna, no? Aniríem aquí, aniríem als riscos, aniríem a les pràctiques. Tot això és feina, no? que s'ha d'anar analitzant, però que d'alguna manera aquí tindríeu el punt de partida. Ho teniu d'aquesta manera o si us interessa arribar, no? a aquells llistats de factors segons la tipologia, doncs també els teniu aquí baix. Val? Que llavors teniu els personals, teniu els organitzatius, procedimentals, tots. El que no teniu en aquest cas és la classificació segons les àrees de risc. Però bueno, jo després cada institució, al final cada persona doncs, adapta una mica en funció de. Val?
Per tant, això us ho volia mostrar justament perquè veiéssiu quina és la connexió entre les dues parts de la guia. La fase, la primera part el que fa és publicar, no? El que fa és compartir tots els resultats d'aquestes fases 1 i 2, que creiem que pot ser un molt bon punt de partida, doncs, per seguir amb el procés de gestió. Molt bé, doncs això, després si teniu alguna pregunta més concreta sobre com hem organitzat, jo he intentat això, explicar-vos tota la informació tal i com l'hem organitzat, diguéssim, i ara el que faríem seria anar en aquell menú inferior que us acompanya al llarg de la guia per explicar-vos ràpidament què trobareu aquí. En primer lloc, conceptes clau de prevenció. La Lara avui ens aportava el concepte de risc, però penseu que quan comencem, no? Quan encetem un procés d'aquest tipus, un procés que és essencialment preventiu, segurament hi haurà conceptes que caldrà aclarir. Doncs aquí trobareu el concepte de risc, però trobareu el d'integritat, trobareu el de factor de risc, ens parlava la Lara de risc residual, etc. O sigui, hem intentat recollir aquí tota la conceptualització que creiem que us serà útil a l'hora de posar en marxa doncs, tot això. Què més? Recomanacions prèvies. Recomanacions prèvies. Trobareu un primer bloc on hem volgut afegir aquelles diferències que són significatives d'aquest tipus de riscos, perquè les institucions, les organitzacions, fa temps que gestionem riscos, però aquests en concret, els riscos de frau, irregularitat, de corrupció, en definitiva, frau, riscos per a la integritat, tenen unes característiques en concret que us convidem també, no? Teniu els documents de treball, però aquí també hem volgut reflectir-ho. Altres recomanacions molt més pràctiques, no? del tipus de persones amb funcions diferents, justament per fer d'aquest procés un procés que tingui una mirada el més oberta i completa possible. Doncs sensibilitzar-los prèviament sobre quines serien les causes o les conseqüències. Preveure quins recursos podrà dedicar la institució. Val? Recomanacions que són, veieu, molt de baixada al que us trobareu. En aquí, documents de treball, tot i que ja us hem explicat on els tenim publicats, que els tenim a la nostra pàgina web, trobareu també els documents de treball, val? L'enllaç als documents de treball. De fet, està pensant, però el que trobeu aquí és justament això, no? L'accés. Factors de risc. Si recordeu, abans us deia, no? Des de la segona fase del procediment, us deia que també teníeu accés als factors de risc, els teniu aquí baix directament. Eines de gestió, el mateix. En aquest apartat trobareu recollides les eines de gestió que us hem anat proposant al llarg del procés de gestió, però també aquelles taules que en cadascuna de les fases ho trobeu. Per què? Doncs per fer-ho més fàcil, no? Al final, aquí ho teniu tot i podríeu accedir. I per últim, aquelles preguntes i respostes que, com deia la Lara, a vegades ens han fet, d'altres que nosaltres, doncs, fins i tot fent la guia, no? Hem volgut doncs, fer l'esforç de contestar-nos i les trobareu aquí. Igualment, si algú decideix, no? Doncs allò, embarcar-se en un procés d'aquest tipus i tingués algun altre dubte o algun altre suggeriment, també ens podríeu contactar, no? A través del correu electrònic i estaríem doncs, això, encantats, si podem, no? d'ajudar-vos. Per tant, deixaria de compartir pantalla i simplement doncs això, no? Esperar que ens haguem explicat, no? I que haguem estat capaces de fer-vos arribar doncs, justament la practicitat d'aquesta guia, que era la voluntat, i simplement tancar, no? Amb la idea de que iniciar un procés d'aquest tipus, som conscients que és complex, que és difícil, les organitzacions són complicades, també ho sabem, però que realment conèixer el grau de vulnerabilitat de la nostra institució i les dinàmiques, la naturalesa d'aquells factors que fan possible doncs, que aquells riscos un dia, no, poguéssim esdevenir, ens ajudarà
a tenir molt més clar doncs, quines són les mesures preventives que ens ajudaran a atacar-ho, diguéssim, a controlar-ho d'alguna manera, però també aquelles altres que d'alguna manera ens ajuden a reduir la gravetat. I fins aquí, Jordi. Gràcies. Moltes gràcies, Anabel i Lara, per la vostra aportació. Crec que ha estat, em sembla molt útil, molt pràctica, el fet de viatjar per la guia, per fer un itinerari, per tots els recursos que ofereix, ha estat útil per tots els que estàvem escoltant-vos. Us agraeixo especialment l'esforç de síntesi, perquè sé que en aquest treball que aquí que es veu reflectit, hi ha molta feina feta no només de documentació, d'escriptura, de validació, de síntesi en la pròpia guia, sinó també de treball amb gent, com ha dit en Joan Xirau, de treball amb gent de fora, de l'organització, de treball amb gent que està en la contractació pública, en el dia a dia, gestionant contractació i que són capaços d'identificar aquests riscos que avui aquí us proposem gestionar amb una metodologia molt, molt concreta. Així que entrem en la tercera part d'aquest seminari en línia. És una mica obrir la veu a totes les persones que estan aquí, que esteu aquí participant, que en som molts. Molts de vosaltres esteu ja pensant preguntes. Sé que les esteu a punt de posar en aquesta eina que, segons la versió de Zoom, teniu com a Q&A o teniu com a PIR. Ja tenim alguna pregunta, de fet, que ens ha arribat i jo us la volia formular, ens la formulem a tots nosaltres. La primera pregunta la fa l'Olinda Ania La Fuente, ella treballa a la Secretaria de Transparència i Bon Govern de la Generalitat de Catalunya. Ens pregunta si l'elaboració d'un pla d'integritat on s'expliciten els riscos de corrupció d'una organització pública pot generar la percepció de que el nivell de corrupció de l'organització ha estat i és elevat. Com revertir aquesta percepció? Aquesta és la primera pregunta que ens formulen. Endavant. Algú vol contestar? Sí, Lara? Doncs, per al·lusions, d'entrada, gràcies, Olinda, per la teva pregunta. Ens agrada que estigueu aquí seguint-nos. Tens raó. I és una pregunta que ens fan moltes institucions que estan interessades a començar aquest tipus de processos. I sovint fem servir l'exemple de la gestió dels riscos laborals. En un moment donat, fa algunes dècades ja, es va haver, no?, l'obligació de gestionar aquests riscos laborals. I seria una mica com si penséssim que gestionar riscos laborals i parlar de riscos laborals ens hagués de fer sentir més insegurs a l'hora d'anar als centres de treball, i no és aquest l'objectiu, no? Però hi ha la por, perquè a més la paraula corrupció és una paraula molt grossa, la paraula frau és una paraula molt grossa, llavors entenem que us enfronteu quan esteu impulsant un pla d'integritat que us enfronteu a aquestes reticències. A mi sap com acudeixen algunes recomanacions que segurament són de molt de sentit de comú. En primer lloc, tot procés d'elaboració d'un pla d'integritat ha d'anar de la mà d'un procés de sensibilització de tots els servidors públics que serveixen a una organització. I per servidors públics volem dir tant empleats públics com càrrecs electes o de designació política. Per nosaltres tots són servidors públics. Sensibilització en per què és important parlar de riscos, que totes les funcions són intrínsecament vulnerables als riscos de corrupció quan estem treballant en organitzacions públiques, i que l'únic que hem de fer és estar preparats per identificar-los, per veure allò que contribueix a fer-los possibles i, per tant, a combatre'ls. I quan veiem un acte que s'acaba materialitzant, ser capaços d'aixecar l'alerta. Per tant, primer, sensibilització. Després és necessari canviar la cultura de les organitzacions per començar a posar-nos aquesta mena d'ulleres, no?, de prevenció. I en aquí creiem que és molt important que a les persones que treballeu impulsant, no?, l'elaboració d'aquests plans, i després treballareu, com que haureu de fer-los implantar, que comenceu des del principi a implicar tota la cadena de comandament, des de baix fins a dalt de tot. Perquè aquests comandaments no només faran les funcions que els hi pertoquin a l'hora d'implantar aquests plans d'integritat, sinó que, a més, hauran de ser el canal de transmissió als equips de treball de per què aquest canvi de perspectiva, de què
seran els motors d'aquest canvi de cultura de la prevenció, no? De la reacció a la prevenció. Per tant, per mi és molt important que treballeu en aquesta sensibilització a tothom que s'incorpora i que paulatinament passin tots els servidors públics per aquesta formació i sensibilització, però també que impliqueu des del primer moment a tota la cadena de comandaments i directius i fins i tot el que sabem que són persones que són referents ètics a la nostra institució, perquè tothom sabem que existeixen aquestes persones que potser no ocupen llocs de treball de comandament, però que per la seva experiència, per la seva actitud o pel que han viscut, acaben sent referents ètics dins les organitzacions. Per tant, una altra via de reversió és identificar aquestes persones i implicar-les perquè siguin també cadenes de transmissió per canviar i veure aquesta perspectiva des de la integritat. I per això fixeu-vos que parlem de riscos per la integritat, perquè el que posarà en risc la integritat serà un acte irregular, un acte fraudulent o corrupte, però sempre és la integritat de la institució pública, no? El perill de que l'interès privat acabi predominant per sobre del servei públic, no? De l'interès general. Per tant, jo diria aquestes tres grans vies d'actuació per revertir. No sé si el Jordi i l'Anabel voldran afegir alguna idea més. Jo simplement deia això, no? Que totalment d'acord, no? amb el que deia la Lara i potser algo que és una obvietat, no? Però que també a vegades cal dir-ho, i és que el fet de no fer aquest exercici, no? D'identificar riscos o fins i tot desplasmar-los en un pla d'integritat, és a dir, el fet de no fer-ho o de no ser-ne conscients, no vol dir que no els tinguem, els riscos. Els riscos continuen sent-hi, no? Per tant, és veritat que fa por, no? que quan ens posem a llistar doncs, podem tenir la sensació, no? Fins i tot ens ho han dit moltes vegades, no? Diu, que és una percepció una mica pessimista. No és pessimista, és realista i simplement es parla de probabilitat. Per tant, millor ser-ne conscients del què. Ja està, això. Jo, a banda d'agrair a l'Olinda la seva pregunta, crec que és molt interessant dir també que jo crec que és derivat d'una mica de les dues intervencions anteriors, però dic que una organització que emprèn un procés d'aquest tipus mostra una fortalesa, mostra una valentia i una seguretat de que vol retre comptes amb la ciutadania. És a dir, que quan estem parlant que la corrupció el que està fent és minar i minvar la confiança de la ciutadania en les institucions, aquest és un gran indicador, no? Que una institució es vagi amb cor i tingui la fortalesa, la valentia de tirar endavant un procés d'aquest. Simplement mateix això que crec que més o menys crec que s'ha dit en les dues intervencions. Anem per més preguntes. La segona pregunta que ens ve d'un participant que prefereix mantenir-se sense identificar, diu si podríem aprofundir en les taules que ens heu ensenyat, aprofundir més en l'aplicació de l'eina. Ens podríeu ensenyar una mica més com funcionen aquestes taules? Voleu que... Podem sí. Fer, també, si voleu. Si voleu, ràpidament, torno a projectar-la en pantalla i el que aniré fent serà doncs, veient la proposta de recomanacions amb la taula perquè veieu una mica el funcionament. Molt ràpid. Per exemple, no? en la fase de... amb la primera fase, la fase d'identificació. Aquesta és la taula que us mostràvem, val? Amb els 4-5 passos que us recomanem. I si anéssim a la guia pròpiament, en aquella secció més pràctica, el que trobaríeu és pas a pas, dieu, aquí per exemple, no? Doncs valoreu les àrees de risc i els riscos gestats i en relació a la vostra organització. Seleccioneu i anoteu a les columnes 1 i 2 de la taula aquelles àrees de risc respectivament no? Que podrien tal. Llavors, veieu que el procés, no? Prioritzeu els riscos que començareu a treballar si són masses per treballar-los. I aquí us recomanem que empreu criteris com la probabilitat o la gravetat, columna 3 o columna 4 per la gravetat. Val? O sigui, el procés està
guiat i, diguéssim, la taula és la base d'aquella explicació. No sé si amb això una mica respondria, no? A entendre quina és la lògica de la taula. El format, evidentment, és una proposta, no? I aquí cadascú, doncs, és lliure, però sí que aquelles columnes que trobareu, aquells apartats de la primera línia, van responent a les recomanacions que us trobareu a la pròpia guia. Una segona pregunta que també ens fan, també és una persona que prefereix fer-la des de l'anonimat. Ens pregunten quins seran els propers passos del projecte d'integritat en la contractació. Quines són les properes passes? De fet, si voleu, les comentem molt ràpidament, jo mateix, si voleu, tot i que vosaltres sou les persones que els tirareu endavant. Segur com a responsables del projecte que coordineu. Simplement, molt ràpidament, properament, tindreu tot segur que les persones que heu vingut aquí i tota la resta de persones que ens segueixen, que segueixen el projecte i que a través del nostre web segueixen a l'oficina, el proper pas és recollir en un informe de diagnosi tota la primera part d'aquest projecte. És una informació que quedarà ordenada, endreçada d'una manera que sigui ja més entenedora, més seqüencial, tot el treball que s'ha fet, tota la diagnosi feta durant al llarg d'aquests darrers anys. Crec que és una feina ingent que han fet tant la Lara com l'Anabel, sobretot elles, però també acompanyades d'altres persones i d'altres institucions, com ja s'ha explicat. Per tant, aquest serà el primer recull en l'informe de diagnosi. Però el que realment crec que té més interès, al final de tot, a banda d'aquesta guia que té molt d'interès perquè és la part pràctica, el resultat pràctic, ens vindrà un informe final amb les recomanacions que fa l'oficina cap a diferents actors en tot aquest tema de la gestió dels riscos per a la integritat en la contractació. Unes recomanacions que aniran adreçades al legislador, a aquells factors externs, no?, que esmentava la Lara en aquella imatge que us mostrava, doncs que derivats, no?, d'aquests actors que són més externs. Per tant, el legislador, l'oficina antifrau, li farà unes recomanacions que, lògicament, a la seva potestat indicativa ha de fer. Farà recomanacions també als executius, per tant, no només a l'executiu de la Generalitat de Catalunya, sinó també als executius, als governs dels diferents ajuntaments, de les diferents institucions públiques de Catalunya, siguin universitats públiques, siguin ens supramunicipals. Tots aquests rebran també les seves recomanacions i recomanacions als gestors públics, aquells que tenen encomanada la missió, la funció de la contractació pública. Per tant, per nosaltres aquests passos, aquestes recomanacions que vindran a finals d'aquest any, principis de l'any que ve, ja seran, diríem, el resultat final i més important d'aquest projecte i la culminació d'un treball que m'agradaria també, doncs, agrair ara des d'aquí a aquestes persones que esteu veient que hi han treballat tan intensament. Tenim més preguntes encara? Si no hi voleu afegir, Lara i Anabel, algun matís a tot això que feia, a banda que teniu la feinada de fer-ho. Una altra pregunta ens ve, diu, quant de temps creieu que requereix tot el procés cíclic de gestió de riscos? Quant de temps, si és que es pot determinar? Jo puc fer una primera resposta que no sé si satisfarà massa a la persona que hagi fet la pregunta, i és que la durada varia molt d'una organització a una altra. Hem tingut experiències, per exemple, un ajuntament d'un tamany mitjà, que va ser una de les primeres experiències que vam tenir acompanyant aquests processos de gestió de riscos, que va trigar uns 2 anys, però també tingueu en compte que hi ha moltes decisions a prendre. Hi ha persones que volen fer plans d'integritat molt ambiciosos i pensant, seran plans, les actuacions als quals estaran pensades per tot un mandat, 4 anys. Altres plans d'integritat són més possibilistes i estan pensades per un horitzó de 2 anys, no? Que pot arribar a ser fins i tot més engrescador perquè comences a veure els resultats molt més ràpid. I clar, des que comences a treballar creant l'equip, impulsant, convencent tota l'organització que això s'ha de moure, doncs pot passar un temps variable. I potser val la pena fer un exercici de realisme, aquests processos, no? de gestió de riscos,
difícilment són passejos pel bosc, no? Sempre hi ha doncs, moments en què s'estanquen, hi ha aturades, no? I els ritmes que segueix cada organització depèn de quina és la cultura organitzativa, de com està predisposada aquella institució, si hi ha alguns problemes de base amb tots els empleats públics que poden suposar frens, no? O també depèn del grau de compromís que hi hagi per part dels màxims responsables de la institució, si realment hi ha una gran convicció i hem tingut exemples, no?, de gerents d'ajuntaments o de directors d'empreses públiques molt convençuts que això havia de tirar endavant i aquell lideratge, aquell compromís feia que tot aquest procés anés molt ràpid i en d'altres institucions pot ser resultat més d'una intenció sí, tirem endavant, però sense el compromís i el convenciment que això requereix. I això, evidentment, ralentitza els tempos. Per tant, serà molt variable. En funció de cada institució trobaríem uns tempos diferents. Però, en tot cas, animar-vos, perquè aquest és un treball de fons que cal començar a fer en algun moment i que, encara que en un moment donat patiu una aturada, i això a les organitzacions públiques passa, hi ha aturades, tot allò que hagueu treballat i que hagueu sensibilitzat, deixa un pòsit, que quan torni a haver-hi l'oportunitat de tirar-ho endavant, aquell pòsit dona beneficis, no? Es recupera l'impuls d'aquest tipus de projectes. No sé si he contestat ben bé la persona que feia la pregunta. Moltes gràcies, Lara. Si voleu, com que anem ja ajustant els temps, anem a més preguntes. En Robert Peric ens pregunta si recomanem que les organitzacions disposin d'una unitat específica de control de la bona gestió dels diferents unitats que formen part de l'organisme. Entenem també que una unitat que de control, però que vinculi a tot aquest tema que estem parlant avui aquí. Algú vol contestar? Si voleu, contestar jo mateix. Tot no hi ha respostes genèriques, perquè hi ha molts tipus d'organitzacions i molts tipus de tamanys. I les institucions que són més grans i tenen prou múscul organitzatiu com per tenir unitats específiques, ja hi acostumen a haver aquestes unitats, no? Hi ha institucions que tenen serveis d'inspecció, hi ha organitzacions públiques que tenen unitats de seguiment de la gestió pública. És molt difícil recomanar en general, sense tenir en compte que aquesta pregunta amb un ajuntament de 1.000 habitants és gairebé il·lusori, no?, pensar que això pot passar. En canvi, amb un departament de la Generalitat que acostumen a tenir molt de múscul en forma de recursos humans i organitzatius, doncs podria ser adient si la institució es troba en el moment de maduresa per poder desenvolupar aquestes funcions sense que es virin en suspicàcia. Per tant, jo no tinc una resposta estàndard, malauradament. No per això, diríem, no per la part de control. Si ho baixéssim a el tema que ens acull avui aquí, i és una mica portar-ho al nostre terreny, però dir, per fer un pla d'integritat, com el que s'ha d'estar descrivint, potser sí que val la pena tenir una unitat coordinadora, una unitat diríem, que pugui coordinar aquest pla d'integritat, sigui, diríem, en l'àmbit de contractació pública, o sigui en un altre àmbit, o sigui en un conjunt d'àmbits. És a dir, el fet de que es rebi, diríem, l'impuls per part del lideratge d'aquesta organització, sigui ni que sigui, de la mida que sigui, que hi hagi un nucli dur, diríem, un equip nuclear que treballi en aquesta i que impulsi aquest pla d'integritat, sí que pot ser útil, diríem. No sé si això completaria i seria una resposta més universal a diferents tipus d'organització. Evidentment, les organitzacions més petites, aquest nucli dur serà més petit i les organitzacions més grans segurament doncs, comptaran amb actors, diríem, que territorialment dintre d'aquella organització, si és una organització descentralitzada o doncs, diferents unitats que són, diríem, treballen amb sensibilitats diferents i amb àrees de treball diferents, puguin recollir totes les visions que puguin elaborar tot això. Per tant, sí, diríem que tot el que sigui això farà que l'organització canviï la cultura d'una manera més ràpida i sòlida, com parlava la Lara abans en el treball de canvi de cultura. Si us sembla, una altra pregunta que també ens apareix per aquí, ens diu
en Xavier Ororita, diu, heu pogut analitzar quines són les principals causes que fan possible que hi hagi casos de corrupció? S'han pogut prioritzar i categoritzar? Una pregunta més genèrica, diríem, no específicament per contractació pública, però que podíem també intentar contestar. Sí, gràcies, Xavier, per la teva pregunta. De fet, el que en el llenguatge del carrer diem causes, nosaltres el que fem és denominar-li factors, no? En el cas de la contractació pública, que és la matèria que avui ens ocupa, hi havia alguns factors, no? Els organitzatius o els procedimentals, que eren molt específics de la contractació pública, però els altres eren aplicables, eren causes, d'alguna manera, en llenguatge del carrer, d'aquests riscos, no? Que tenen a veure amb com s'està seleccionant, com s'està proveint els llocs de treball públics, com s'està separant els nivells d'interacció entre polítics i tècnics en les administracions, com s'està formant, com s'està gestionant la carrera professional, com s'estan dividint els equips de treball. No? Aquests són exemples de factors o causes, si voleu, que hi ha al darrere, que són internes i que ajuden a entendre. I els factors potenciadors i perpetradors també eren, d'alguna manera, les raons que fan possibles o que fan probables aquests riscos. I heu vist molts factors, avui heu tingut un tastet dels factors institucionals. Us he ensenyat en la meva intervenció aquella mena d'esquema de factors institucionals i també factors externs. En aquells factors externs sí que trobaràs moltes de les causes de les febleses del Sistema Nacional d'Integritat, de les febleses sistemàtiques i algunes específiques de la contractació pública, però on diu contractació podríeu fer l'abstracció de quins serien aquestes factors de risc. Si els hem prioritzat i categoritzat, bueno, les categories ja les veus que sí, no? Externs, interns, sistèmics, circumstancials, hi ha moltes maneres de categoritzar-los. Prioritzar-los és que depèn de cada institució. A cada institució aquells riscos es materialitzen perquè hi ha un conjunt específic de factors que coincideixen externs i interns, no? I aquesta pregunta em fa pensar la importància de que cada institució tingui el seu propi pla d'integritat. El d'un altre no em serveix, perquè el que fa possible i probable aquests riscos aquí, a l'oficina antifrau, al departament de no sé què, a l'ajuntament de no sé quantos, és un conjunt molt específic. I aquest conjunt específic que els fa possibles i probables és el que hem de tractar. I mesures preventives extraordinàries que veiem a la institució X o Z ens poden inspirar, però poden no ser les més adients per nosaltres. Llavors estarem invertint recursos i temps en actuacions que estan bé, però que no són les que més necessitem nosaltres per les característiques de la nostra institució. No? Moltes gràcies, Lara. Estem ja a la part final. Han quedat algunes preguntes en el tinter, en aquesta eina, quan ell... us agrairia, si teniu molt interès també de fer-les d'això, nosaltres tenim una adreça de correu que es diu prevencio@antifrau.cat, els podeu vehicular a través d'allà o contactar amb nosaltres a través dels telèfons que ja sabeu quins són. M'agradaria abans, per tancar, tornar a comptar amb en Joan Xirau perquè pugui fer un tancament de tot el que és aquesta sessió. Joan, quan vulguis, si et sembla, podem tancar-ho. Sí, crec que ara em correspondria fer un petit tancament vinculat molt amb les qüestions que s'han parlat en el seminari. Després d'un seminari com aquest, jo crec que hi ha dos tipus de percepcions o dos grans tipus de percepcions entre les persones que hi han teleassistit en aquest cas. No? Aquells que marxen força satisfets perquè ja estan treballant en projectes d'aquest tipus i veuen que el tenen prou ben orientat, veuen que el que hem explicat nosaltres els hi pot resultar d'utilitat. Segurament molts d'ells també ja hi coneixien i surten amb aquesta sensació positiva. Però després hi ha uns altres, i possiblement són més que els primers, que surten amb aquesta sensació agradolça
De dir, el que ens han explicat des de l'oficina antifrau és molt interessant, però no sé massa com aplicar-ho a la meva organització. No? Per on començo? O per on començo si la meva organització no ha fet mai aquest tipus de coses? O en la meva organització no sembla que hi hagi un interès especialment gran pels temes d'integritat pública? I aquesta és una pregunta legítima, no? Aquest dubte és un dubte legítim, perquè si us heu inscrit en aquest seminari, segurament vosaltres sí que esteu interessats en aquest tipus de qüestions. Llavors, jo seguint amb les preguntes, jo crec que hi ha un moment que cal autopreguntar-se si creiem que val la pena, si és que en la nostra organització aplicar d'alguna manera aquest tipus d'organitzacions, si aplicar aquest tipus d'actuacions. Si aplicar aquest tipus d'actuacions significaria una millora efectiva. Si la resposta que us feu després d'aquest petit procés de reflexió és positiva, jo us recomanaria, amb tota modèstia, perquè com deia tant la Lara com l'Anabel, totes les organitzacions som diferents, encara que estiguem una en el número 2 d'un carrer i l'altra en el número 4, doncs, tenim totes les nostres cultures, les nostres tradicions, estem construïdes com estem construïdes, totes som diferents, però hi ha, potser, i agafeu amb tota la prudència possible, algunes recomanacions que us faria. Primer, dediqueu un temps a navegar per la guia. Dediqueu-hi 2, 3, 4, 5 hores, tot això que hem explicat avui, potser una mica precipitadament, en aquest balanç que jo us deia entre qualitat de la informació i temps disponible. Mireu de llegir-ho amb deteniment, especialment aquell apartat on hi ha les recomanacions prèvies. Jo crec que el que quedava baix de tot, aquell de conceptes bàsics, recomanacions prèvies, etcètera, etcètera, és un apartat molt bo per situar-se. I després tingueu molt clar com funciona la fase inicial d'identificació de riscos. O sigui, tingueu molt, molt clar tot el que és la porta d'entrada en un projecte d'aquest tipus i a partir d'aquí intenteu definir un petit projecte propi per a la vostra organització amb objectius mínims però que tinguin un cert impacte i que sigui realista. De dir, escolta'm, jo, havent llegit això i havent vist això, jo crec que en la meva organització ens convindria fer aquesta cosa, aquesta cosa, aquesta cosa, aquesta cosa. Definiu, sense ser especialment ambiciosos. I després d'això, cerqueu aliances. El que podeu estar segurs és que no sou els únics en la vostra organització que esteu interessats en introduir aquestes millores. I és possible que en l'alta direcció, en l'àmbit de comandaments, hi hagin també moltes persones interessades a introduir aquest tipus de mesures i s'ha de contactar. I estic parlant, i això estic parlant, si no ho sou vosaltres, dels òrgans de contractació, dels responsables de contractació, de les unitats promotores de contracte, dels referents d'integritat, dels responsables de compliment normatiu. Hi havia una pregunta que feia, deia, fa falta alguna persona especialitzada en aquest tipus de temes? Si fóssim una empresa privada, la resposta la tindríem claríssima. Sí, necessitem un compliance officer, un responsable d'integritat. I si fóssim una empresa pública, una organització pública amb estructura d'empresa, hauríem de tenir un responsable d'integritat. I moltes ho tenen. I jo crec que aviat també l'oficina antifrau, juntament amb altres institucions, podem donar alguna informació doncs, sobre com funciona el tema de compliance officers. Però o un responsable d'integritat o un compliance officers és l'aliat ideal per a algun tipus d'aquest projecte. Els responsables de temes organitzatius, els responsables de qualitat. No hi ha qualitat sense integritat. Doncs, si teniu o hi ha una unitat responsable de temes de qualitat, us pot ajudar. Tot l'àmbit de control intern, sens dubte, interventors, secretaris, etcètera, etcètera, són col·lectius interessats en la millora de la integritat pública. Els membres dels comitès d'ètica, temes de governança pública,
tot l'àmbit de transparència i bon govern, tot l'àmbit de transparència i bon govern, és un àmbit que és un aliat natural per a aquest tipus de projectes. I en l'àmbit de la Generalitat cal aprofitar especialment totes les sinergies que es deriven del pla d'integritat del pla de lluita contra la corrupció i d'integritat pública, de l'estratègia que ha posat en marxa a la Secretaria de Transparència. En aquest àmbit de la Generalitat és molt important utilitzar aquesta palanca per introduir canvis també en les vostres unitats. I això, aquesta aliança, també jo crec que es mourà ara amb dos factors que li aporten un ben a favor. Com a mínim aquests dos. Un, l'expedient electrònic. L'expedient electrònic és un element que el tenim aquí des de fa un any i mig o dos amb presència generalitzada, tot i que ja hi havia aplicatius amb història, això, el GEC mateix que utilitza la Generalitat, que ara acaba d'aprovar una nova versió, és un element important. No? Els expedients electrònics ben utilitzats ajuden a blindar d'influències externes. Ajuden moltíssim en el tema de transparència, que és també fonamental en tot el que estem parlant. I això ja assenyalo jo, el que nosaltres creiem que ha de ser una línia de futur en aquest àmbit, ajuda també a la introducció de sistemes d'alertes, que ajuden a un major control de la gestió dels expedients. Per tant, l'expedient electrònic és un element important a tenir en compte també en els projectes de millora. I el segon element jo crec que també ajuda a treballar en aquest àmbit és aquest binomi complexitat-especialització en el qual es mou ara la contractació pública. La contractació pública és ja un tema que és d'especialistes. No hi poden haver free riders en els temes de contractació. Ha de ser de professionals especialistes. I això implica que s'han de fer esforços importants en l'àmbit de professionalització per part de les persones que treballen. Amb aquests elements jo crec que es pot construir un projecte de treball pràcticament a un nombre molt elevat d'organitzacions públiques de Catalunya. A banda, evidentment, podeu comptar amb l'oficina antifrau que estarem, ens podeu adreçar a les consultes que creieu necessàries sobre la guia i els documents afegits. Res més per la meva part. Moltes gràcies a totes les persones que heu participat en la seminari. Moltes gràcies, Joan. Simplement ja per tancar aquesta sessió, a tots vosaltres, agraïm-vos a tots plegats. Perdó. Ara, potser. Moltes gràcies a tots per... No? Tampoc? Bueno, al final sembla que hem començat amb problemes de so i acabem amb problemes de so. No sé si ara se sent millor. Sí. Només dir-vos moltes gràcies a tots per participar. Ara l'Anabel que ha fet. I m'agradaria també agrair a l'àrea de sistemes de l'Oficina Antifrau i a l'àrea de comunicació el treball de suport que ens ha donat per fer aquest webinar. Voldria anunciar-vos també el proper webinar que tindrem el dia 28 d'octubre d'aquest mateix mes sobre l'ARPA 2. En aquest cas és per treballar el tema de la transposició, l'estat, de la transposició de la directiva sobre alertadors al nostre país. Serà també el matí. I un últim agraïment també doncs, a tot l'equip de l'àrea de formació, en especial al Jordi Ribalta, que ha estat també en concepció d'aquesta guia i en la preparació de tot aquest seminari. Dit això, moltes gràcies. Ens mantenim en contacte amb tots vosaltres i fins molt aviat.